carter-pat amb el seu bonic cap. Ben d'hora al matí, el sol ja ha sortit, carrega el correu al seu furgó. El carter-pat amb el seu bonic cap. Música d'ocells, paisatges molt bells. Veient tot això el Pat és molt feliç. Tothom el coneix quan passa amb el furgó. Els amics somriuen i tots saluden. Potser això no se sap mai. Trucarà, ring, i Carter s'atura. El carter-pat amb el seu bonic cap. Música d'ocells, paisatges molt bells. Veient tot això el Pat és molt feliç. Veient tot això el Pat és molt feliç. Pat el carter, servei d'entregues especials. Les garlandes de llums. Fa molt fred avui, Jess. Sembla que hagi de nevar, oi? No és massa aviat perquè nevi? Potser tens raó. Adéu, Pat. Adéu, reina. Vinga, va, puja. Ui, deu ser el vent. Digui, servei d'entregues especials. Pat Clifton a l'aparell. Pat, tinc una entrega insòlita per tu avui. Trigaràs gaire a arribar. Ara mateix venim. Tenim una entrega especial, Jess. A veure què serà avui. Hola, Ben. Què coi fas? Hola, Pat. És la teva entrega especial. Són garlandes de llums per l'estació. Les volia cargolar bé, però... m'he fet un embolic. Ja ho veig. Espera't un moment. Si estiro... No! Per aquí... Gràcies, Pat. No es mereixen. Són per la Jay, doncs? No, són per la Nisha. Vol celebrar el Diwali i es veu que vol decorar l'estació de Greendale amb aquestes garlandes. El Diwali? Sí, és la festa hindú de la llum. Caram, doncs si és així, val més que els hi porti de seguida. Adéu, Ben. Adéu, Pat. Dóna'm aquest fanalet i tu queda't la serpentina. Mira, mama, he fet unes cadenes de paper. Oh, molt bé, mira. Són precioses. Hola! Les meves decoracions! Oh, ho sento, reina. Quin fred que fa! Encara nevarà! Nevarà? Tan aviat? Bon dia, Nisha. Ah, hola, Pat. Hola, com anem? Hola, Pat! Aquí tens la teva entrega especial, Nisha. Garlandes de llums pel Diwali. Oh, Pat, quina il·lusió. No les esperava tan aviat. Ah, no? Millor. Així tindré més temps per penjar-les. T'ajudaré. Està inclòs al servei. Ja està. Que bé que queden. I... Tachan! Oh, les meves garlandes! Ostres, us deuen haver espatllat. No patiu. A casa tenim més garlandes. Us les deixarem. Bona idea. Vinga, Jess, anem-les a buscar. Molt bé. Qui vol prendre un te? Oh, vaja. Em sembla que els llums no són els únics que s'han espatllat. Oh!
Bon dia, Pat. No has de fer cap entrega especial? Ja l'he fet. Eren unes garlandes de llums de la Nisha, però no funcionen bé. Em vaig a buscar unes a casa. Garlandes de llums, que boniques. Oh, te'n recordes de quan decoràvem l'antiga oficina de correus de la muntanya amb garlandes de llums per Nadal? Oh, eren tan maques. I il·luminaven tot Greendale. Sí, Ai, no et vull entretenir. Adéu, Pat. adéu, senyora Goggins. Perfecte. Portem això a la Nisha, Jess. Aquí tens les nostres garlandes, Nisha. Són precioses, Pat, però seguim tenint problemes amb l'electricitat. Ara ho arreglo, reina. Serà bufar i fer ampolles. Oh, ostres! Són d'interior, aquests llums, Pat. Els que vaig comprar jo pel Diwali eren dels d'exterior. Eren d'exterior? Sí, volíem decorar tant la part de dins com la de fora de l'estació. Oh, hauria quedat preciós. M'hauria agradat que haguessin il·luminat tot Greendale. Però ara... Oh, il·luminat tot Greendale. Il·luminaven tot Greendale. Espera't, Nisha. Se m'ha acudit una cosa. Ja està. Ara aniran. No patiu. Serà bufar i fer ampolles. Tinc fred. Si de cas, encendré la xemeneia. Jess, no m'agraden gens aquests núvols. Hola, Pat. Va tot bé? Hola, Ben. Sí, hem tingut un petit problema amb les garlandes. Un problema? Sí, però se m'ha acudit una cosa. Ara mateix vaig cap a l'antiga oficina de la muntanya. Ja et truco més tard. Però... L'antiga oficina de la muntanya? Per què? Com va, Jay? Ja està. Solucionat. Oh, no! Mireu! Ai, Déu meu! Jay! Vaja, no es desconnecten. No patiu. Serà bufar i fer ampolles. Va! Vinga, Daisy, vinga, belluga't! Tens algun problema, Alf? Hola, Pat! Són les vaques! No es volen moure! Per què no? No falla. Les vaques l'encerten sempre. Si no es belluguen és que ve mal temps. No falla mai. Es pensen que està a punt de ploure? Ploure? No, jo diria que ha de nevar. Nevar? Perfecte. Ja estarà. Això espero. Oh, Jay! Ho sento, reina. Ja som molt amunt, Jess. Ja falta poc, ara. Passarem aquesta carena i... Oh! Les vaques tenien raó. Hi ha neu. I falten poques hores perquè comenci la festa de la llum de la Nisha. No podrem passar amb la furgoneta. Vinga, Jess. Valdrà més que anem cap a la central.
Una entrega especial espatllada. Tens raó. No ens havia passat mai. Tens raó. Si hagués pogut arribar a l'antiga oficina de correus... Tens raó. Però necessitaries una cosa com una moto de neu per poder circular amb tanta neu. Una moto de neu? Sí, com aquesta. Oh, Estan fetes especialment per anar per la neu. a on en podríem trobar una? Jess? Ets un geni. Ei, què hi ha, Pat? Vols posar gasolina? Gasolina avui no, Ted. Ah? Ja està! Ja ho tinc! Mireu! Visca! Solucionat! Oh, Jay! Encara hi ha llums que no van bé, papa. Mira. Oh, no! Sí, m'encanta que els plans surtin bé. Encara tenim temps, Jess. A veure si encara són aquí les garlandes de llums que deia la senyora Goggins. Ja està. Ja estan penjades. Esperem que encara funcioni l'electricitat. L'hora de la veritat. Anima't, reina. Pensa que podria ser pitjor. És que em feia molta il·lusió. A mi també. Era molt important per mi. Bill, no m'ajuda gens. Cafè de l'estació de Greendale. Sara? Sóc jo. Digue-li a la Nisha que surti a fora. A fora? Per què? Perquè una entrega especial sempre arriba a bon port. Qui era? Era el Pat. Diu que surtis a fora. Va, doncs sortim. Anem! Què passa? Sí, què passa? Oh, mireu! Són els llums del Diwali, que il·luminen tot Greendale. El Pat els ha entregat al final. Preparat, Jess? Servei d'entregues especials. Una altra missió complida. Servei d'entregues especials. El Pat se n'hi va. Servei d'entregues especials. Què serà el que ha d'entregar? El carter Pat S.E. en un